Oi. Bon dia, nois. Mireu, és el rei Carnestoltes. Ha fet un grup de WhatsApp. Oi, veniu. Anem a escoltar que ha mirat un àudio. Aviam, gamarusos. Hem d'anar per feina, que arriba el carnaval. Un any tocant-vos la fava i ara toca fer el que a mi em dóna la gana, que per això sóc el Carnestoltes, rei dels Pocasoltes. Així que estigueu ben atents, que aquí us deixo les meves consignes per aquesta setmana. Dilluns, corre, que fas tard i el pijama t'has de deixar posat. I si és un picardies, tant me fa. Dimarts, si la setmana vols canviar, fes del teu cap un complement ideal. Total, un barret al cap. I sobretot, sigues original. Dimecres, del mateix color aniràs i cada peu d'un estil anirà. Si el dijous no vols anar al dentista, porta roba d'esportista. Encara que tots sabem que d'esports gaire no en fem. Divendres, és un dia especial, així que busca la millor i més original disfressa i vine a la rua infantil a cantar i a ballar amb nosaltres. Ara que ja sabeu les consignes, podeu començar a obeir. Escoles, botiguers i ciutadans, no us feu els tímids, sinó el Consell d'Infants us pintaran. Pecats, sobretot aviseu el mandrós de l'avi Tonet, que vagi muntant el bou, que el vull preparat per la gresca, xerinola i un xic de foc. Atentament, el rei Carnestoltes, senyor de la gresca i xerinola!